Benvinguts i benvingudes a la plaça de la Font. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta iniciativa unitària avui 21 de desembre del 2018. Recordant que avui fa un any de les eleccions que van donar la victòria a les forces independentistes al Parlament de Catalunya. Abans que arribin els companys al final de la marxa, avui som molta gent pels carrers de Tarragona, us demanem per una imatge gràfica que aixequeu els papers de color groc i fem aquesta mena d'onada de color groc aquí també a la plaça de la Font. Parlem d'igualtat de gènere, de pobresa energètica, dret a un habitatge digne, salvaguarda del medi ambient. Van ser moltes les persones que vam rebre cops i garrotades per part de la policia i la Guàrdia Civil per defensar ultrança que es pogués seguir votant. Avui és necessari recordar aquests fets i reivindicar la fortalesa, la tenacitat, la resiliència de la població d'aquest país que va plantar cara a la repressió i va posar en evidència davant la comunitat internacional a un estat incapaç de transitar davant d'una demanda democràtica. Tanmateix, tot i les múltiples ofertes de mediació internacional
i l'actitud inequívoca del govern de la Generalitat de resoldre el conflicte democràtic entre el poble català i l'Estat espanyol. La resposta repressiva del règim es va fer sentir amb tota la seva força, empresonant injustament, injustificada i forçant a l'exili persones innocents. Primer van ser els Jordis, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Al cap d'uns dies, representants del govern de Catalunya, Oriol Junqueras, el vicepresident, els consellers Raül Romeva, Jordi Turull, Joaquim Forn, Josep Rull, Dolors Bassa i la presidenta del Parlament, Carme Forcadell. Altres representants polítics. Altres representants polítics com el president Carles Puigdemont, els consellers Toni Comín, Lluís Puig, Clara Ponsatí i Meritxell Serret. També Marta Rovira i Anna Gabriel van haver de marxar a l'exili davant la persecució judicial de tots aquells que van voler posar les urnes al servei de nosaltres, la ciutadania nostra. Posteriorment, l'Estat es va marcar com a objectiu criminalitzar el CDR, com avui ha passat, acusant falsament la Tamara i l'Adri de terrorisme, obligant la primera al confinament i el segon a l'exili. Aquest empresonament preventiu i l'exili forçat de membres de l'antic govern de Catalunya, de diputades del Parlament, de líders de la societat civil acusades de rebel·lió, sedició, desobediència i malversació de fons públics, pels quals podrien ser condemnades a fins a més de 30 anys de presó, així com les múltiples causes arreu del territori que superen el miler de persones represaliades amb casos extrems de confinament o també d'exili, constitueixen una evident negació de drets. A Catalunya vivim amb especial intensitat la negació de drets fonamentals, però no només la patim aquí. S'estén al conjunt dels països catalans, amb exemples com el del raper Baltoni o els periodistes de Mallorca, a qui la Policia Nacional va confiscar els seus mòbils per conèixer les fonts de les seves investigacions sobre un dels múltiples casos de corrupció que afecten el Partit Popular. De fet, arreu de l'Estat espanyol és ja innegable la regressió de drets públics, civils, socials, econòmics, culturals i ambientals, com a conseqüència d'una inexistent separació de poders que ha posat al descobert la crua judicialització de la política i alhora l'obscena politització de la justícia. El règim del 78 ha comportat els nostres presos i preses polítiques i la repressió sobre més de 1.000 persones, però també ha empresonat els joves del TASO o els líders sindicals del SAT. Persegueix i condemna artistes com Pablo Hasél o Willy Toledo, mentre redueix abús de violació de la manada. Fa la vista grossa davant la majoria de casos de corrupció, entre ells el colossal frau del projecte Castor. El Tribunal Europeu de Drets Humans ha acabat dictant sentència a favor de víctimes de la injustícia espanyola, com és el cas de la Mesa del Parlament Basc, el cas del diari Egunkaria, el judici injust d'Otegi o el dels joves de la crema de fotos del rei a Girona. Per això mateix, l'Estat ha obstaculitzat i bloquejat la possibilitat que els nostres presos i preses polítiques puguin accedir a la justícia europea. Per desencallar i posar fi a aquesta intencionada dilació judicial, el passat dissabte 1 de desembre, Jordi Sánchez i Jordi Turull i dos dies més tard, Josep Rull i Joaquim Forn van iniciar una vaga de fam que van finalitzar ahir mateix. Han hagut de posar en risc la seva salut per aconseguir desbloquejar el Tribunal Inquisitorial Espanyol. Avui, 21 de desembre, es constata la nul·la voluntat de diàleg de l'Estat espanyol,
per resoldre democràticament la situació del poble català i fer efectiu el dret a l'autodeterminació. Els darrers dies hem vist com el règim segueix enrocat en una causa general contra el dret a l'autodeterminació i com els seus portaveus estan intentant generar un clima de por i d'amenaça per continuar amb una excepcionalitat que nega els nostres drets. Al mateix temps, el govern espanyol es nega a reconèixer la sobirania del nostre poble català. Les seves polítiques i pressupostos perpetuen la misèria social i no han tocat ni un detall de la legislació laboral, la qual es va comprometre a modificar i que segueix empobrint les classes populars. La celebració del Consell de Ministres avui a Barcelona és una provocació innecessària que coincideix amb la data d'unes eleccions imposades, recordem, fa un any, en el marc de l'article 155, que torna a sonar, per cert, com a amenaça constant i que no s'acosta ni un mil·límetre a l'exercici del dret a l'autodeterminació. Pedro Sánchez ha demanat una proposta que representi el 75% de la població que viu a Catalunya i la societat catalana ha expressat en diverses ocasions que vol, de forma majoritària, poder decidir el seu futur sense por i sense repressió. L'única resolució democràtica possible a la situació és l'exercici del dret a l'autodeterminació, la recuperació de sobirania per a poder decidir-ho tot, fins i tot la dels càrrecs contra ells i les independentistes processades. Davant la negativa constant a resoldre democràticament el conflicte polític català i davant la violència del règim, es fa més necessària que mai la mobilització. A l'exemple de les mobilitzacions dels anys anteriors i l'1 d'octubre, com a referent d'autoorganització col·lectiva diversa i popular, avui, 21 de desembre, hem tornat a omplir les places i els carrers per deixar clar que no acceptem la seva falsa normalitat política. Aviat començaran els judicis de la vergonya. Des d'avui fins llavors, necessitem engegar i sostenir la mobilització per plantar cara a la injustícia de l'Estat, que faci de mirall i que ens permeti acusar-lo. Ha arribat l'hora que ens organitzem més i millor, que ens coordinem més i millor. Ha arribat l'hora, tombem el règim del 78 per l'autodeterminació, contra la repressió i pels drets socials. Ha arribat l'hora de construir la República Catalana. Gràcies per acompanyar-nos després de la lectura del manifest. Donem pas al cantautor Xavier, que ens interpretarà tres peces musicals abans de tancar l'acte amb l'himne nacional de Catalunya, Els Segadors. Un fort aplaudiment pel cantautor Xavier. Gràcies. Deixeu-me un minut per afinar la guitarra, que això ha sigut un problema arribar aquí. Això, companys, no era això el que van morir tantes flors, el que varen plorar tants anells. Potser cal ser valents altre cop i dir-los
Cançó és també és d'un cantant i un lluitador per a les llibertats. Almenys la tornada segur que la sabeu tots. Las tierras de España, las grandes, las solas, desiertas, llanuras. Cantautors, jo no soc cantautor, els cantautors són els que composen, jo faig versions. Alguns cantautors van deixar de fer cançó denúncia per fer cançó renúncia. I l'Ovidi Montllor no era d'aquestos. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Força creixent, les molles volen al vent, diuen si no tornen pren, no és de lladres dir amén, quan la suor del que fem no l'aixuga el que rebem, ull a d'hora qui ens la pren, és qüestió de saber clar fins quan hem de treballar, per el poc que ens fan guanyar, per el poc que ens fan guanyar. Explotació. No hi haurà més solució que allò que es diu amb passió fer valer la nostra raó, aprofitar l'ocasió. Ja no ens alimenten mares, ja volem el pa sencer. Vostre arròs va desfent la nostra esforça creixent.
gràcies, Xavier, per les teves cançons i ara sí ja volem posar el punt i final i crec que cantar els Segadors. No sé si el Xavier ens pot acompanyar amb la guitarra, que estaria molt bé. Xavier? No? Doncs vinga, així preparem els pulmons, Ricard? Fort? I entonem els Segadors? Vinga, a la 3, 1, 2 i 3, som-hi!